Agrair el treball de l'arxivera municipal, Maria Pilar Ramos. He vist que en els darrers anys, a banda de tots els depòsits que s'estan fent per particulars a l'arxiu, dotat d'equipament ja modern i conforme pertoca a una ciutat com Borriana, hem considerat des de la regidoria i des de l'arxiu establir un premi en caràcter anual en el nom del cardenal Tarancón, per el qual estudiosos de la història de Borriana podran plasmar negre sobre blanc tot allò que vagin investigant i que un jurat valorarà, premiarà i publicarà. 500 exemplars, a banda del premi metàl·lic per a l'autor.